Hola, benvinguts i benvingudes totes a aquesta jornada, aquesta edició especial de les jornades de dinamització de l'internet social. Esteu connectats a la benvinguda i la xerrada inaugural, que esperem que sigui del vostre profit. Jo simplement voldria agrair-vos l'adaptació als canvis que estem fent, explicar-vos una mica quina és la dinàmica d'aquestes jornades. I doncs això, agrair d'entrada doncs la vostra presència i atenció. Ha estat un any complex per tothom i un any de molts canvis i reptes, i un repte més ha estat aquesta jornada de la internet social que cada any fem de forma presencial i que ens permet a tots trobar-nos, vinguem d'on vinguem, d'arreu del territori, i aquest cop haurà de ser de forma virtual. Per poder-ho fer més dinàmic i poder atendre millor a les diferents històries que hem d'explicar i temes que hem de tractar, vam optar per aquesta fórmula descentralitzada, és a dir, distribuïda en el temps, i hem fet aquest pas a la virtualitat. I ara, des del dia 9, que és avui mateix, fins al dia 18 de desembre, doncs estarem fent aquestes xerrades i trobades entre tots nosaltres, trobades territorials, que n'hem programat 6, on ens trobarem dins de cada territori doncs, per parlar d'aquelles coses que us han passat i les idiosincràsies que té cada espai, cada territori, que la fan especial, però també per compartir moments entre nosaltres i trobar sinergies i propostes. També us hem guardat petites sorpreses per explicar-vos des de l'oficina tècnica en aquestes trobades. I després, doncs, 7 xerrades obertes a les que podreu assistir en diferents moments d'aquesta setmana virtual que hem preparat, on tant matins o tardes podreu escoltar xerrades sobre les propostes makers que han sorgit aquest 2020, la mobilització social ciutadana que ha generat nous espais i nous projectes i propostes, laboratoris d'innovació social digital. També parlarem sobre competències dins del marc europeu i coneixerem algunes de les experiències d'alguns dels vostres punts que han estat rellevants i interessants. Així doncs, podreu seguir les trobades des dels espais virtuals que us anirem, que trobareu en l'espai on veu fer la inscripció, a la web de la jornada, i també podreu seguir les xerrades obertes a través del YouTube o de la mateixa pàgina web. Dit això, fa unes setmanes vam estar en una jornada també de la xarxa Òmnia que anava sobre sobretot temes de bretxa digital i futur de la xarxa Òmnia. Aquest cop ens trobem tant amb els Òmnia com amb els altres punts del territori que tenen altres perfils i que també tractarem temes com la bretxa digital i bé, totes aquestes temàtiques que us hem posat sobre la taula. Dit això, jo li passo la paraula a Joana Barbany, la directora... la directora del... Societat Digital. Ciutat Digital, perdoneu. Societat Digital, cap problema. Societat Digital. Mira, de repetir-ho, estic aquí buscant-te. Li passo el torn a la Joana, que quasi, com veieu, millor que es presenti, ens hem presentat 50 vegades i ara, mira, que introduirà sobretot el que s'està treballant des de les diferents del departament i dintre del seu àmbit i de la seva àrea, i que són línies que ens importen i ens influeixen sobretot als puntic. Moltes gràcies, Joana, benvinguda i tot teu. Molt bé, doncs moltes gràcies, Anna, i bon dia a tots i a totes les que ens acompanyeu avui. Tindreu 10 minuts perquè ara a 3:45 o 50 començarem el debat amb la Liliana i l'Albert, que ja veureu que tindrem un debat interessant, per tant aneu ja preparant-vos les preguntes, que farem un torn obert. Bé, com ha dit l'Anna, doncs, aquesta edició de la jornada d'internet social doncs, està marcada doncs, per aquesta crisi sanitària, aquest confinament, i això ha fet doncs, que ens haguem de relacionar, com esteu veient, a través de diferents, no? diferents mitjans digitals, o que ens haguem de comunicar digitalment, que haguem de formar-nos digitalment.
la vida social també ha canviat, o sigui, el que era abans les reunions socials que fèiem, doncs les fem a través d'internet. Aquí no ha fet aquests dies sopars acompanyat o amb les famílies o allò, paella el diumenge amb altres amics i amigues a través dels ordinadors. Per tant, doncs, aquesta situació de pandèmia ha posat de manifest la necessitat d'estar digitalitzats i digitalitzades. I aquí sempre parlo de dos àmbits, no? Sobretot l'àmbit del que és l'accés a internet, diguéssim, ja sigui a través d'equipaments o a través de la fibra o de tenir cobertura mòbil, però també l'accés, no? De la capacitat per poder-nos connectar, és a dir, el coneixement necessari per poder fer això. Avui en dia, parlàvem amb la gent de la taula del tercer sector, el problema que hi ha a la societat, o sigui, l'element de desigualtat més important, si fins ara era l'habitatge, l'accés a l'habitatge, avui en dia està clar i s'ha vist que és l'accés al món digital, no? Penseu, doncs, que per accedir a una beca o per poder empadronar-te en un ajuntament, o ara mateix, no?, amb les beques menjador durant aquest confinament, et demanen un correu electrònic. Per tant, qui no pugui o qui no sàpiga, qui no pugui perquè no té accés a internet o amb un ordinador, o qui no sàpiga perquè no sap com fer-ho, crear-se un correu electrònic, doncs és una persona amb un risc d'exclusió, no?, amb una exclusió efectiva avui en dia. Per tant, hem de treballar molt amb el que té a veure amb les competències. Per què? Perquè comprar ordinadors i fibrar, escolta, és diners, i els diners surten d'on surten, no?, i es poden trobar. Ara, la capacitació i la digitalització requereix d'un temps que també costa diners, però no només diners, requereix d'una programació i, a més, té resultats molt més a llarg termini. Per tant, per mi és prioritari. En aquest sentit, doncs, hem encarregat un estudi de bretxa digital que presentarem la setmana que ve. Ja us convido a participar activament o com a oients en l'acte de presentació, on evidentment s'ha posat de manifest que hi ha una bretxa, no? Una bretxa, doncs, en funció de les condicions sociodemogràfiques i econòmiques. Per tant, és molt important, com he dit, treballar no només amb fibra al territori, sinó amb tenir les persones preparades, no? Perquè el ciutadà digital, que és aquell ciutadà que fins ara no existia, vull dir, que era una persona que es connectava a internet, el que fa ara és, a part de connectar-se i ser consumidor passiu, doncs és un consumidor, una consumidora activa. Pot participar, pot organitzar, pot crear, o sigui, la pandèmia ens ha posat de manifest, evidentment, doncs, que hem hagut de canviar la manera de fer i de relacionar-nos, però no tot és dolent. O sigui, jo crec que també aquesta manera de treballar, doncs, té els seus punts positius, la manera de relacionar-nos també els té, perquè, a veure, doncs, potser ens podem connectar amb gent que abans no ens connectàvem perquè vivien a l'altra punta del món. Per tant, també hem de treure, doncs, el seu punt positiu, no? Per tant, hem de treballar amb aquests ciutadans digitals perquè puguin participar, puguin organitzar-se i puguin crear, no?, continguts i utilitzar les tecnologies. En aquest sentit, des del departament, i a més ja ens hem trobat moltes vegades, i que a més coneixeu els meus companys, el Ricard, la Txell, la Mònica, etc., els Ricards, la Laia i companyia, sabeu que estem treballant en diferents àmbits. Un és l'estratègia Marc, que jo diria, que és, doncs, part de drets digitals i de responsabilitats, que la Liliana i l'Albert estan també col·laborant i després, en tot cas, ja també incidirem, que el que vol és marcar, doncs, aquest marc d'actuació, no?, i aquest marc a partir del qual hem de garantir aquest accés universal a la tecnologia i internet i també garantir el dret a la capacitació digital. O sigui, si fins ara les persones tenen el dret a l'educació, jo crec que el dret a la capacitació digital també ha de ser un dret, diguem-ne, bàsic, no?, i ha d'estar recollit a qualsevol àmbit jurídic i constitucional de qualsevol país, nació o territori. I també, com també he dit abans, el tema de les infraestructures i la connectivitat. Per mi és bàsic, no podem tenir el territori desconnectat perquè hem de fer, doncs, que qualsevol persona que visqui a qualsevol punt de Catalunya, ja sigui a la Seu d'Urgell o sigui a Barcelona, pugui estar connectat, no? I en aquest sentit, com sabeu, Catalunya, doncs tenim un... Evidentment, no arribem a tots els pobles de Catalunya perquè, com sabeu, som més de 950 municipis de mides molt variades, però sí que arribem als municipis més importants, o sigui, més grans, les capitals de comarca, i els municipis de més de 50 habitants i arribarem a final d'any, perquè l'estratègia que hem fet de fibra és una estratègia primordial pel departament. I, bueno, esteu veient, doncs, cada setmana presentem trams de fibra que estan o ja actius o planejats. Per tant, en aquest sentit, com a govern, doncs, estem en una situació privilegiada, no? Que, evidentment, repeteixo, doncs, que no podem abaixar els braços. També és molt important el treball al territori, no? El que feu vosaltres, o sigui, la xarxa Puntic, amb la relació que teniu amb els diferents ciutadans i ciutadanes, amb entitats, amb el sector,
amb els agents del territori és bàsica, perquè jo sempre dic que Catalunya no és l'àrea metropolitana o Barcelona, és l'àrea metropolitana amb els seus punts TIC, però també és els punts TIC que tenim arreu del territori, que és la manera de, doncs, per una banda, de fer arribar les nostres polítiques i, per altra, de saber què passa al territori per part nostra, no? I escoltar-vos i que ens feu arribar les inquietuds que hi ha arreu de Catalunya. En aquest sentit, doncs, també suposo que esteu al cas de tot el projecte dels col·laboratoris que estem treballant amb la Fundació Eidoscat, que el que tracta és de crear, doncs, un espai d'innovació social digital pel territori, amb el territori i des del territori. Hem ja posat en marxa tot el que té a veure tot el laboratori del CatSud, del sud de Catalunya. Ara arrencarem en breu tot el que té a veure amb aquest laboratori a l'Anoia, amb Igualada, que presentarem també la setmana que ve, i en breu començarem els treballs per intentar, doncs, desenvolupar aquest projecte, replicar-lo a Girona. Per tant, doncs, també diferents iniciatives al territori. També estem treballant, com us he dit, amb el tema de la bretxa, amb diferents col·lectius que creiem que, doncs, que estan patint més i s'ha vist ara amb la pandèmia, que són els que patiran més, no? Amb el Pla Donatic, que també ens hem vist amb molts i moltes de vosaltres, i us he explicat també, no? Doncs, com estem treballant, que com sabeu es va aprovar, doncs, aquest mes de juny a govern, i és un pla que el que pretén és que hi hagi més dones al sector tecnològic i digital, perquè, com sabeu, també és un sector amb creixement i, per tant, és un sector que pot atraure talent, no? I les dones hi hem de ser. Hi hem de ser nosaltres perquè és una oportunitat per nosaltres i també hi hem de ser pel sector, perquè un sector on només hi hagi homes, doncs, perd molt, molt, molta capacitat i la diversitat, no? Per tant, és bàsic qui siguem. I en aquest sentit hem aprovat aquest pla que, com sabeu, treballa, doncs, amb quatre eixos: l'eix de fer les TIC atractives per a les dones, visibilitzar el talent, això és molt important, capacitar a les dones, però a tothom, que això també ho he explicat, i per últim un nou eix, que és l'eix de l'emprenedoria digital femenina, on aquí, doncs, aquest mes de gener ja es llançaran aquests ajuts, bueno, unes subvencions per valor de 500.000 euros a aquelles dones que estiguin liderant un projecte tecnològic, no? On empreses on el 50% com a mínim estigui en mans de dones. També estem treballant dins de l'àmbit de la bretxa digital i esperem el 2021 poder-ho posar en marxa, una sèrie de bonus socials que en aquest sentit hem demanat, doncs, ajut als Next Generation, que espero que se'n siguin concedits, per poder, doncs, bonificar, entenent que, doncs, que l'accés a internet és igual, és un subministre bàsic, no? Com pot ser la llum o l'aigua. Per tant, qui no pugui accedir a internet per un tema, doncs, d'econòmic, que hi pugui accedir, no? I també, doncs, també posarem en marxa en breu, i de fet espero que a final d'any us ho explicarem, és un tema de formació digital pels dinamitzadors del tercer sector. Hem vist que persones que estan en risc d'exclusió, en situacions complicades, no?, d'exclusió social, els hi costa molt accedir a l'ACTIC, no? Com us he dit, estar capacitat i, per tant, tenir l'ACTIC a l'hora de buscar feina i, per tant, per poder reinserir-se en el món laboral, és un dels factors rellevants i de desigualtat que hi ha, no? I, doncs, creiem que és important, doncs, que els formadors i dinamitzadors que tenim en diferents entitats del tercer sector siguin també persones preparades per poder formar i capacitar, doncs, els usuaris o els seus, a les persones que estan treballant amb ells, no? Per tant, engegarem un projecte amb Sant Joan de Déu, que després ampliarem a la resta d'entitats del tercer sector, perquè puguin formar els seus formadors amb l'únic objectiu de que tinguem gent amb risc d'exclusió, doncs, preparada i formada digitalment per poder-se inserir al món laboral i poder, diguem-ne, estar connectats, perquè avui en dia, com us he dit, o tenim capacitat digital o estem fora, no?, de la societat. Dos punts més per acabar, que em queda un parell de minuts o cinc minuts. Amb el tema també de l'ACTIC, com he dit, doncs, estem treballant amb un nou decret, que també en breu serà publicat, on el que fem és, doncs, ajustar-lo més al Digicom, que és, com sabeu, doncs, l'acreditació europea que està compartida a nivell europeu per tots els països. Per tant, adaptació d'aquest ACTIC, i també, doncs, hem adaptat els nivells, com us deia abans, de tenir capacitats, doncs, ciutadans o que només s'examinen, no?, que són ciutadans amb un nivell de competències bàsiques, però que els que tinguin competències, doncs, per aquest sector. També estem treballant amb la Barcelona Digital Talent, amb tot temes de reskilling i de reorientació professional cap al sector tecnològic. Aquí també crec que és important, doncs, veure quins matxos podem fer entre, per exemple, dones i formació en ciberseguretat, que això hem vist, doncs, que és factible, amb una formació, doncs, de 6 o 7 setmanes. També hem treballat i estem treballant amb totes les entitats de robòtica i de programació, que, com sabeu, doncs, ho vam passar molt malament durant l'estiu, no? I vam
llançar un projecte també amb la Fundació IDOSCAT del Challenge de Bitbot, que en aquest cas doncs, vam donar uns ajuts a les empreses i entitats de programació robòtica que en aquest cas doncs, tenien nenes també en aquests casals. La veritat és que van sortir uns projectes molt interessants repartits pel territori i amb uns dinamitzadors i dinamitzadores i amb uns nens i nenes molt preparats i molt, diguem-ne, molt avesats a treballar amb aquest sector, no? amb el tema de la programació robòtica. Perquè superar el Covid doncs, és un repte que tenim tots i totes, no només des de la Generalitat, sinó també i sobretot des de diferents entitats com la vostra. És molt important doncs, que treballem conjuntament per arribar a tota la ciutadania i els punt TIC teniu un repte molt, molt important i un paper molt important. No? Ja per acabar, jo crec que hem de treballar de cara al 2021 i ara suposo que aquests dies no, ho parlareu amb l'Anna i amb les sessions que teniu de treball. Primer, com digitalitzem els serveis de formació, perquè algun dia ens podrem tornar a veure, però penso que a més també és una manera de treballar, eh? La presencialitat i la digitalització de la formació, crec que això ha vingut per quedar-se i ara en tot cas amb l'Albert i l'Eliana podrem parlar, però penso que també doncs, hem de veure quin punt fort té, no? Perquè també t'ajuda doncs, a conciliar o a... Bueno, penso que també s'ha d'estudiar. També hem d'estudiar com podem participar amb els agents del territori, no? A l'hora de trobar solucions als reptes locals, que a cap i a la fi són, doncs, són reptes globals. I per últim, doncs, com podem interlocutar amb vosaltres, no? Amb els vostres entorns, per poder doncs, anar encarats cap a solucions que siguin del vostre interès. Jo, Anna, en tot cas, ja no m'allargaria més, perquè ja porto parlant quasi 20 minuts. I bueno, podem fer entrar doncs, els nostres ponents i començar amb el debat, si et sembla bé. Tot sentim, Anna. Doncs que t'agraïa, Joana, la benvinguda i l'explicació de tots aquests projectes i en, doncs això, demanar-li a l'Albert Canyigueral i la Liliana Arroyo si obren càmera, els donem la benvinguda aquí. Jo us deixaré, la Liliana està arribant. Podeu començar a fer vosaltres la introducció per conèixer una miqueta quin és aquest present i futur que ens depara tots aquests canvis digitals. Anna, si et sembla, faríem, per fer-ho obert, eh? Crec que sí. Tenim, perquè ho pugui opinar a tothom, hi ha com un xat, no? Si no m'equivoco, en el YouTube. Sí. Al YouTube hi ha un xat on podem anar recollint les preguntes que tothom que estigui veient aquesta xerrada, debat, ens pugui anar llançant preguntes que farem, les recuperarem al final de la sessió. Vosaltres... Val, doncs jo faria de... 3/4 d'hora de debat, si et sembla, per no allargar-ho massa, i cap a 2:45, o bueno, podeu anar preguntant, eh? Però la gràcia seria també que féssiu les vostres preguntes i aprofiteu que tenim aquí dos cracs, a més que acaben de presentar dos llibres que ara ens ho explicaran, i aprofiteu per fer preguntes, que jo faré les meves, però segur que els que estan escoltant doncs, teniu preguntes per fer. Per tant, Albert, si esperem, mentre expliquem, esperem que a mi que es connecti la Liliana. Jo havia de fer la presentació de tots dos, però jo crec que potser és que es presentin... Mira, ja la tenim aquí. I que havia de fer la presentació dels dos ponents, però jo els dic que es coneixen molt. De fet, ens coneixem tots aquí ja, però com que ells es coneixen molt, dic, mira, farem una cosa diferent, perquè jo tinc el que m'han enviat, no?, del currículum, etc. Però la gràcia seria que l'Albert presentés a la Liliana i la Liliana presentés a l'Albert. Per tant, us deixo 5 minuts a cada un. Parleu sobretot del llibre un de cada un de l'altre, que suposo que us l'heu fullejat en diagonal, i després jo ja entro directe al gra, si us sembla bé. Jo us deixo per centrar l'atenció en vosaltres tres, però estic aquí pendent per si necessiteu alguna cosa o si ve alguna pregunta que hagi de ser express en aquest moment. Molt bé, d'acord? Molt bé, Anna. Que vagi molt bé, merci, gràcies. Merci. Doncs, Albert, tu mateix, si vols, presentar la Liliana, que has arribat el primer, i després la Liliana et presenta a tu. Molt bé. Bueno, primer, la Liliana és una, com dius, una bona amiga que fa temps que compartim camí diversos projectes. Ens hem anat creuant perquè van a compartir interès l'exploració dels impactes de la tecnologia digital i la tecnologia en general a la societat. Ella ho fa més des d'un angle de la sociologia i, de fet, és doctora en sociologia i actualment doncs, treballa com a investigadora a l'Institut d'Innovació Social de SADE, on dona classes i està liderant també alguns projectes que es diuen Antenes. N'ha fet en el passat i n'està fent en aquests moments. Ara mateix, això, el que està investigant és com aquestes eines
tenen impacte en la manera de fer, de sentir i de relacionar-nos. No? Realment les eines digitals han arribat a lo més profund de la nostra manera de fer. A més, com veureu, és molt bona divulgadora, escriu a múltiples diaris, com l'Ara, el Periódico, entre d'altres. Participa de manera regular també a programes de RAC1 i a TV3 i a Televisió Espanyola, on, per exemple, en un programa es diu En Línia, són dos col·laboradors externs del programa. No hem coincidit mai el mateix dia, però anem coincidint al plató de manera saltejada. I com deies, doncs, això acaba de publicar el seu primer llibre, que es diu Tu no és la teva selfie, 9 secrets digitals que tothom viu i ningú explica. I com bé deia la Joana, doncs sí, vaig tenir el plaer de poder-lo llegir. És un llibre molt pròxim, escrit des de l'exploració personal a partir de la seva pròpia germana i els seus entorns, doncs, bueno, com entenen, quins dubtes tenen, quines preguntes es fan en l'ús d'aquestes tecnologies digitals, no?, que tenim literalment a la nostra mà i que molts cops fem servir sense fer-nos preguntes, i la Diana doncs, els ha ajudat a que es facin preguntes i ha recopilat d'una manera molt organitzada i molt accessible les respostes que hem anat donant i dona també alguns consells. No és un llibre preceptiu com s'han de fer les coses, és més amb quines coses ens hem de preguntar i com pensa la gent. És un llibre molt, molt obert i molt, molt recomanable. Fantàstic, Albert. Liliana, t'ho ha posat una mica difícil, eh? Ho ha fet perfecte. Ets el tutor. Sí, ho ha fet molt bé. Ha deixat el llistó molt amunt, però presentar l'Albert és molt fàcil. Com dèiem, amb l'Albert doncs, ens coneixem de fa temps, hem compartit aventures. M'atreveixo a dir que estem ambos en els agraïments del llibre de l'altre, o sigui que és recíproc l'estima i els interessos. I jo sempre que penso en l'Albert penso en una persona inquieta on no en té, mai en té prou d'aprendre, és a dir, el seu motor de vida jo diria que és l'aprenentatge i això i l'exploració, diguéssim, dels desconeguts i de les respostes que no tenim o de la capacitat de crear preguntes noves, i això penso que és el que és l'essència de la seva trajectòria, no? Perquè al final és un enginyer, però i quan treballes amb ell, aquesta part enginyeril es nota perquè és una persona molt organitzada, no? on li agrada identificar doncs, quines són les traves per seguir avançant i com apartar-les o com superar-les, però alhora és un hàbit lector, no? Llavors, a veure, la seva trajectòria és que segur que no la resumiré bé, però sí que m'agradaria apuntar algunes de les coses que ella ha fet. Probablement molta gent el coneixereu com a connector de WeShare, que és aquesta mena de tribu que està a tot arreu, però ell la va portar a Espanya i també és connector a Amèrica Llatina. Potser l'heu llegit abans en el seu blog de consum col·laboratiu o en el seu llibre, no? En el seu primer llibre, o potser també l'heu vist fent xerrades, divulgació sobre noves formes d'economia col·laborativa, per exemple, o noves formes de vincular-se en els espais de treball, o potser alguns també hi éreu en la conferència que vam organitzar amb Reshaping Work, que és un format que neix a Holanda i que vam organitzar el setembre passat i que volíem organitzar per aquest mes de maig, per aquest mes de setembre, però que la Covid, òbviament, ens ha convidat a replantejar-ho. A part d'això, treballa com a explorador, com a consultor i com a divulgador en l'àmbit de l'economia de les plataformes i actualment està molt, molt centrat en el que és el futur de la feina i, com deia ell, una cosa que ens uneix és entendre quin és l'impacte de les plataformes digitals i ell, en concret, ho està mirant a les ciutats i a les innovacions reguladores. En quant a reconeixements, en té moltíssims, però un d'ells és un dels membres de Cotec, de la Digital Future Society, de l'Open Council, de mil fundacions, de think tanks i de més, perquè és una persona que sempre, sempre, quan la convides a la taula, aporta mirades noves i angles diferents. I si el voleu llegir, amb una cosa més recent, doncs acaba de publicar el seu llibre del futur del treball ja no és lo que era.
És un llibre on, si sentiu que teniu milions d'informes per entendre cap on va el futur del treball, estan tots digerits i incorporats en aquest llibre. Si sentiu que no voleu una cosa tan informativa, sinó que necessiteu una mica d'imaginació, perquè estem en un context on inventar-nos coses noves requereix creativitat, també hi és, no? Jo, una de les parts que més he disfrutat del llibre, a part de tota la bona descripció que fa i tot el mapa que ens genera, ens dona una brúixola fantàstica, però sobretot ens dona molta energia i molta esperança amb una part que són utopies. No us revelaré quines són, però sí que us convido que us hi passegeu, perquè realment és una forma, jo crec, molt fresca i molt propositiva, també, d'acabar un llibre sobre el futur del treball, on tots els missatges que tenim habitualment són negatius, són de carrerons sense sortida. Doncs ell el que fa és proposar-nos 7 avingudes a partir de les quals transitar aquest futur. I podria dir moltes més coses, però ho podem deixar aquí i començar el diàleg, si us sembla. Ho heu fet perfecte, eh? O sigui, jo, vamos, no presentaré mai més a ningú perquè m'ha encantat. I a més aprens molt més escoltant, no? Quan la gent que es coneix una a l'altra que llegint un currículum escrit, per tant. Bueno, per part meva, dir-vos que també que conec a l'Albert i a la Liliana de treballar sobretot amb la Carta de Drets i Deures Digitals, que com també abans he dit, no? Doncs és una cosa que vam començar a treballar fa 2 anys i mig, que ara sembla que tothom es pugi el carro, però ja fa temps que ja estem treballant des del govern i que per mi és bàsic i necessari, perquè, bueno, a més em servirà per començar ja a fer-vos les preguntes, eh? A veure, primer m'agradaria que ens donéssiu el vostre punt de vista sobre quina visió creieu que té la societat de la tecnologia. És a dir, jo sóc defensora, perquè jo sóc una persona que m'agrada el canvi, diguem-ne que no em fa por el canvi, bueno, sóc agosarada i m'agrada el risc, però entenc que hi ha gent, doncs, que potser tota aquesta transformació que estem visquent, doncs, li faci por, no? I, bueno, és la llei de vida, eh? No? Aquesta por al canvi. Com creieu que la ciutadania en general veu aquest canvi tecnològic? En positiu o en negatiu? Jo diria que hi ha una tònica general a creure, és a dir, que ens enamori la tecnologia, no? Hi ha una bona part de la població que quan pensa en tecnologia pensa en progrés i pensa en positiu, i a vegades ens anul·la una mica l'esperit crític, no? El que sí que és veritat és que cada vegada hi ha més gent que és conscient que no tota la tecnologia és bona, o no tots els usos de la tecnologia són bons, i que per tant estem en un moment en el que hem de poder tenir veu i vot per poder posar aquesta tecnologia, aquestes tecnologies en plural, al nostre servei i no a l'inrevés, no? I de fet en els nostres llibres jo crec que també plantegem o obrim la porta una mica a plantejar fins a quin punt som una mica esclaus de la tecnologia i fins a quin punt estem fent de servents i no estem fent servir aquestes eines per posar-les al nostre favor. Sí, jo diria també, fent servir una broma que surt al llibre també d'un autor anglès de ciència-ficció, Douglas Adams, que diu, depèn una mica de l'edat, és a dir, en el moment que tu neixes, la tecnologia i les maneres de fer que estan al teu voltant et sembla el més normal del món, perquè és tan acut i t'adaptes al que tens al voltant. Aquest autor deia, fins als 35, més o menys, doncs pots anar-te adaptant, et semblen coses interessants, pots desenvolupar una carrera professional al voltant de les noves tecnologies, i a partir d'una certa edat, que no sé quina serà exactament cadascú, doncs comença a semblar-te coses innecessàries, que no porten res i tal, no? Per tant, jo crec que una perspectiva també de, en funció en quin moment vital estàs, no és el mateix, crec. Doncs com ho veuen els meus pares, que com ho veuran, doncs, els fills d'alguns amics o nosaltres mateixos. I completament d'acord amb el que deia Liliana, que per sort, diria que des de fa 3-4 anys hi ha una certa crítica constructiva a la tecnologia. Som conscients de que hem estat massa positivistes en alguns temes tecnològics i hem obviat o no hem analitzat amb prou riquesa els riscos que porten, també, no només els beneficis. I crec que comencem a tenir un punt de vista una mica balancejat. Quin creieu ara, o sigui, la pandèmia, evidentment, jo crec que ha sigut un punt d'inflexió, eh? I penso que canviarà moltes dinàmiques. Però així a molt curt termini, és a dir, o mig termini, d'aquí a 3 anys, val? Quin creieu que serà el canvi més important com a societat que hem tingut o que podem patir o no patir, no amb el punt de vista negatiu, eh? Sinó viure en relació a la tecnologia. Per exemple, el tema del treball segur que, no? que tindrà incidència. O amb el tema més relacional, o Liliana, que deies tu, no? Aquestes ganes
no, de mostrar-te a les xarxes socials, no, de aquella realitat que potser no és la que és. Quin creieu que és el, amb 2 o 3 anys, potser l'element tecnològic més rellevant? O digital? Sí, sí, si vols, bueno, jo crec que com hem viscut i estem visquent ara mateix el teletreball i la telepresència en general, crec que és un element transformador, sobretot perquè té un element també d'impacte en l'organització del territori i en com ens movem, no? I, per exemple, estem amb la xarxa de Puntstic, doncs és important, perquè s'està veient com la gent, doncs, quan ja no té necessitat d'estar amb codis postals pròxims al lloc on treballa, se li obre un ventall de possibilitats a les persones treballadores i a les empreses també a contractar d'altres maneres. Per tant, i crec que anem a entorns més híbrids, no? Hem tendit també ara a binaritzar molt el debat, no? Molt en línia amb el tema digital, de zeros i uns, o a l'oficina o a casa. I crec que estem veient, doncs, ara, per exemple, en aquest debat, el treballar des de qualsevol banda. I forces laborals també híbrides, on hi haurà empleats i gent que treballarà més per projectes. L'altre dia hi estava, em sembla que era TV3, que explicaven programes de contractació de talent digital, precisament, que lamentablement escasseja a casa nostra a certs nivells i que està contactant doncs, gent a països d'Europa de l'Est, de tota la franja àrab, també del nord d'Àfrica, no? Que estan en zones horàries pròximes, que facilita molt teletreballar amb aquesta gent. I hi ha gent capacitadíssima i les empreses estan normalitzant tot això. Jo crec que això, en els propers 3 anys, tot això que hem començat ara anirà creixent i anirà normalitzant-se més del que ara és. Totalment d'acord, que jo crec que la predicció que haguéssim fet, tot i que no ens agrada gaire fer prediccions, perquè ara ja hem après, sobretot ara, que intentar parlar de certeses a mig termini no té cap sentit, no? Perquè de sobte la vida d'un dia per l'altre ens pot canviar, ens està canviant i de fet encara ens està costant com agafar el pas, no? Estem encara a contrapàs intentant traduir allò digital, allò que abans fèiem presencial, no? Llavors jo crec que d'aquí 3 anys haurem descobert la forma de treure el millor partit de lo presencial i lo virtual per aprofitar-ho, no? I aquí sempre poso l'exemple, és a dir, cada vegada que s'han afegit com capes o vies de comunicació diferents, hem anat entenent per quines necessitats ens funcionen, no? És a dir, no fem una trucada, és a dir, no fem servir la trucada de la mateixa manera que fem servir un WhatsApp o de la mateixa manera que fem servir un fax o de la mateixa manera que fem servir una videoconferència avui o un cafè presencial, no? Llavors, jo crec que d'aquí 3 anys haurem entès que allò digital és també real en les seves conseqüències, que ara ja ho estem començant a veure, però com deia l'Albert, doncs ho anirem normalitzant, ho anirem consolidant i s'obriran coses noves, no? En el fet de... I una anècdota, no? En el fet de la hibridesa, que és una cosa que ara estem vivint molt, no? O, per exemple, ara quan ens conviden a un acte, jo ara sempre pregunto, perdoneu, això us ho imagineu online o presencial? Perquè, clar, a vegades donem per descomptada una cosa, no? I no sempre és així, tot i que moltes vegades últimament la resposta és doncs intentarem fer els ponents presencials, però si se'n Covid ens deixa, no? Llavors estem ens estem preparant per crear un esdeveniment, però amb 3 escenaris possibles, no? Amb tothom al mateix lloc, o uns quants aquí, els altres allà, o tothom en remot, no? I això amb la docència híbrida, per exemple, també s'està veient i te n'adones que hi ha coses que al final estem com difuminant fronteres, no? Jo l'altre dia a classe, on tenia uns quants alumnes allà i uns quants alumnes connectats des de diferents països del món, de sobte sents que estàs com en un plató de televisió, perquè tens un petit públic allà, però en realitat t'estàs referint a una gran audiència que està fora i a la que no veus, no? Això per una banda. I després que el poder participar amb eines digitals també ens fa repensar les jerarquies, no? L'altre dia en un directiu d'una empresa deia, ostres, el típic directiu que abans mai estava a l'oficina i que per tant mai era fàcil pillar-lo per una reunió, ara està a un link de distància. Igual que la persona que està responent al telèfon o la persona que acaba d'entrar a la companyia, no? Per tant, jo crec que en 3 anys podem veure canvis organitzatius importants que tindran a veure amb aquesta facilitat, amb aquest escurçament de les distàncies entre diferents capes, no? d'una organització. Això és molt interessant, Liliana, el que estàs dient de les jerarquies. Jo també, o sigui... I més estant al sector públic, no? Com sabeu, doncs anàvem a fer molts actes presencials
hi havia allò, la fila 0 guardada per no sé qui, la fila 1 per no sé què, que al cap i a la fi tu el que vols, aquests ja els coneixes des de la fila 0, tu vols parlar amb els de la fila 20 perquè t'expliquin, no? O bueno, per relacionar-te amb els de la fila 20 perquè els de la 0 ja els veiem cada dia. I evidentment és així, eh? O sigui, ara amb els Zooms o amb el que fem, ets un quadradet i pots enviar-li un missatget a qui vulguis, allò, chatear, amb qualsevol persona i, per tant, està canviant les dinàmiques de relació i la jerarquia. Jo crec que sí, això és molt, molt important, eh? I el que dius tu també, Liliana, de la semipresencialitat, jo ara estic a l'Ateneu, no sé si ressona molt perquè és una sala plena de llibres, però no hi ha ningú, perquè tinc ara a les 12 un acte de català a internet i això fa un any no ho he pogut fer, estar a una reunió, no? a una trobada que haguéssim fet segurament allà al Vital, com hem fet les altres, amb aquesta sessió amb vosaltres, i a les 12 estar a l'Ateneu no m'hagués donat temps de fer-ho. Per tant, bueno, pues allò, no hi mal que por bien no venga, no? Hem d'intentar compaginar-ho. En aquest cas sí que jo soc presencial, aquí serem els ponents, però les persones que ens segueixen ho faran des d'internet. Per tant, jo crec que, bueno, que també té la seva gràcia, no? I els seus punts a positius. També us volia preguntar, que també ha sortit ara amb la conversa que hem tingut, eh? La tecnologia, creieu que abans o després de la Covid, eh? És democratitzadora o incrementa la bretxa social? Què creieu? A nivell gros, i després suposo que no és... hi haurà especificitats, però així, què respondríeu a primera, de primera de cop? Bueno, anant amb els híbrids, una mica de tot, no? I també salvant una mica la pregunta, perquè... haig de fer de ponent... us haig de posar contra la paret, si no, no... contra les cordes. Digues, Albert. No sé, jo crec que té un risc de crear bretxes fortes i crec que ho hem vist aquests dies també. Probablement estem més a prop de l'àmbit dels riscos que la democratització. I al revés, el que hem vist és aquesta polarització de la gent que està, que pot, que té la capacitat, la tecnologia, la connectivitat i es crea una espècie d'una certa elit digital, si vols, quan a la vegada hem vist això, que quan la tecnologia digital s'ha fet completament imprescindible, hi ha molta gent que, i amb l'informe que presentareu d'aquí pocs dies segur que és evident, doncs que no estava allà i crec que és important enfocar-ho des d'aquest risc primer perquè si no, no teníem una visió inclusiva de l'ús d'aquesta tecnologia. Però jo crec que ha sigut necessari, perdona, ha sigut necessari, encara que no haguéssim volgut, o sigui, tot el que ha passat amb el Covid, no? Que ens ha sacsejat a tots i a totes i ens ha obligat a veure, no? A tenir aquesta mirada perquè fins ara anàvem fent. Bueno, potser passava, però anàvem fent, no? I aquí això ens ha obligat a posar-ho sobrescrit, no? Digues, Liliana. No, que sens dubte crec que tenim la il·lusió de la democratització gràcies a la tecnologia i potser és un horitzó que ens agradaria conquerir, no? Però la veritat és que la realitat és que no és gens democratitzador. És a dir, d'una banda pel tema de l'accés, però com deies molt bé a l'inici, no? La bretxa, ja no podem parlar en singular de bretxa, hem de parlar de bretxes digitals, perquè sabem que la primera és la d'accés a dispositius i a connectivitat. Però és que la segona és la de la capacitat de fer-ho servir. I encara hi ha una tercera, que és la qualitat d'ús, que vol dir que tenim prou maneig i prou fluïdesa, no només per funcionar reactivament amb les tasques del dia a dia, sinó que sabem posar aquesta tecnologia a favor de les oportunitats que nosaltres volem, no? És a dir, què vull ser jo demà i com aprofito la tecnologia per poder-ho ser. Sí que és cert que em sembla que és important respondre aquesta pregunta recordant que la tecnologia en si no existeix, que hem de parlar de tecnologies i que a més, ara estem en una situació en la que està molt lligat a una agenda econòmica. Les quatre grans companyies tecnològiques mundials són nord-americanes i, a més, maneguen una quantitat, és a dir, els seus models de negoci són impressionants. Són empreses cada vegada més grans i, per tant, ja no només hi ha una bretxa entre la ciutadania, diguéssim, sinó també entre la capacitat d'aquestes empreses, no només de crear mercat com a monopolis, sinó també de condicionar conductes, no? Pensem que algunes d'aquestes empreses doncs, són les que ens diuen què hem de veure la nit després de sopar, quina és la sèrie que toca seguir, quins són els filtres que hem
que hem d'utilitzar quan ens presentem a les xarxes socials o quins són els dispositius que hem de fer servir i quina configuració ha de tenir el nostre calendari, no? Per tant, estan tenint un impacte molt, molt gran en les nostres vides individuals i col·lectives i estan molt lligades a una agenda econòmica on només entén de creixement, que això no està gaire lligat amb la democratització, no? Si bé és cert que podem trobar espais en les que potser s'articulin moviments socials, i això ha passat, però per cada moviment social que s'articula tenim 10 vegades més riscos. Per tant, no ens podem conformar amb l'escenari que tenim avui per totes les bretxes que hem dit, però també perquè és un sistema que si no aconseguim governar-lo des de la participació, des de la ciutadania i també des de l'administració pública, l'única agenda que coneix és l'agenda dels inversors i això és absolutament contrari a qualsevol democratització i a qualsevol concepte d'equitat. Jo ara estava... L'estudi que presentarem la setmana que ve, que és curiós, però el fet de... El que deies tu, l'accés a tenir capacitat econòmica per poder comprar o accedir a internet per una banda o poder comprar un material informàtic per una altra, representa un 30% de la gent que ha dit perquè no té accés a internet. O sigui, el tema econòmic és un 40%. El que sobta, i això està publicat a Idescat, és que un 80% d'aquesta gent diu que no està a internet perquè no ho necessita. Val? I això a mi em va sobtar i no m'ho creia i ho he anat a mirar a la font original, i és així. Per tant, també hi ha una feina molt important, i en aquest cas crec que l'administració pública té un paper rellevant, que és... sí que és necessari estar connectat a internet. O sigui, internet no és per comprar, no? O sigui, si no tens internet, és que d'aquí 2 dies no podràs anar a la universitat o connectar-te amb un curs d'FP, pel que sigui. O sigui, és bàsic. Llavors, no només formar i capacitar, sinó conscienciar de la necessitat d'estar connectat, penso que és rellevant. I a mi em va sobtar molt aquesta xifra, doncs com 79,9% opina que no li cal, o sigui, que amb el mòbil, no? Digui-te connectar-te a internet, que amb el mòbil i amb el WhatsApp ja en tenen prou. Per tant, jo crec que aquí hi ha molta pedagogia també per fer. Vaig a fer més preguntes. Ara, si us sembla, anem cap a la Carta de Drets Digitals, val? Que també doncs, en breu i amb vosaltres doncs, tenim intenció de presentar en societat. Com sabeu, també fa cosa de mig any, vam presentar una primera versió d'aquesta Carta de Drets Digitals. Com sabeu, doncs, això també va començar fa 2 anys aquesta iniciativa i no surt fruit ara del Covid i tota aquesta situació que estem vivint, perquè enteníem doncs, que calia protegir a la ciutadania i també parlem de responsabilitats. Per mi és molt important parlar de drets, però de responsabilitats, perquè al cap i a la fi la societat és la suma de responsabilitats individuals. No? I allò de dir, tinc molts drets, però jo no tinc cap responsabilitat, penso que no és oportú. Vam treballar diferents drets i responsabilitats, entre les quals ja us he explicat, doncs l'accés a internet, tot el dret a la protecció de les dades. Són coses òbvies, però que quan les escrius sobre paper no és tan obvi i costa molt arribar a consens. No? I amb l'Albert i la Lilian estem treballant dos drets nous, dos drets i responsabilitats, que són tot el tema relacionat amb el treball i el tema relacionat sobretot amb els infants, no? Aquest dret a l'educació, perquè també és un sector molt, molt rellevant. També ha sortit abans que són els nens i nenes doncs, han nascut ja amb el mòbil a la mà, però això no vol dir que estiguin capacitats ni que tinguin ni idea de què suposa, no?, el tenir doncs, un equipament a la mà. No? Per tant, també sense fer un spoiler, per aquests dos drets que estem treballant conjuntament amb la Generalitat i d'altres persones rellevants del sector tecnològic i digital, quin seria el titular d'aquests dos drets, no?, del tema del treball i el tema de la dret a l'educació? Liliana i Albert, què ens diríeu? O com ho estem enfocant? Arrenca tu, Liliana. Arrenco. Doncs la veritat és que el que estem fent amb la Carta de Drets i Deures Digitals i Responsabilitats, des del punt de vista dels menors, sí que estem abordant la qüestió de l'educació, que potser és l'element més urgent, no?, que ha emergit en aquesta pandèmia, però estem intentant dotar la carta d'aquesta mirada dels drets d'infants i joves que, per una banda, depenen exclusivament o en molt bona mesura dels adults que tenen al voltant,
no? I això són famílies, són educadors, però tots els adults que tenen en els seus espais de socialització, per tant, estem intentant incorporar també la veu, no només la visió, sinó també la veu d'aquests menors. I si em deixes, faré un spoiler molt ràpid. Aquí té. I és que estem intentant incorporar, és a dir, estem intentant obrir un element participatiu perquè realment els menors, infants i joves, puguin tenir veu directa en aquesta carta. Per això està just a la cuina i no podem avançar gaire més, però esperem que aviat sí que us podem explicar què ha sorgit de converses que estem intentant organitzar amb diferents entitats arreu del territori per poder incorporar de facto aquesta veu, no? Que hi ha una dita que diu que si tu només tens 10 cadires i vols entendre ben bé un fenomen, en lloc de posar 10 experts, posa-hi 10 protagonistes del problema, no? I te n'adones que quan parles amb menors, la seva preocupació és que no em limitin l'estona que estic connectant amb els meus amics o amigues, és a dir, els menors no parlen de pantalles. O quan tu els dius, la vostra vida digital com és? Doncs no en tenen ni idea, perquè per ells la seva vida digital és com si diguessis de quin color és l'aire que respires, no? I vinculat a l'analogia que tu comentaves també, Joana, crec que és molt important entendre que hi ha un repte de treball intergeneracional, que això va de treballar en equip, no? Perquè si posem l'exemple de l'electricitat, és a dir, els nanos, és com si ja nasquessin aprenent, és a dir, amb el funcionament de l'interruptor après, no? Quan volem encendre el llum. Ells saben perfectament quan encendre el llum i com tocar l'interruptor de mil maneres diferents que nosaltres no tenim. Però, en canvi, ells no entenen com funciona l'electricitat i què vol dir, què implica apretar aquest interruptor, no? Mentre que els adults sí que sabem. Tenim aquesta consciència d'aquest context, d'aquest criteri que va més enllà d'allò instrumental que es veu. I això és una miqueta el que estem intentant recollir a la carta. I si m'ho fa resumir en un titular, jo diria que això és treball en equip, que són drets individuals i drets i responsabilitats individuals, però no només, que hi ha una vessant col·lectiva molt, molt important també. Sí, nosaltres el que estem fent és una mirada transversal a tots els drets i responsabilitats també des de l'àmbit laboral. El que hem fet sobretot és, bueno, primer entendre a tot allà on la tecnologia, sobretot digital, està ja tenint impacte, que molts cops no som conscients de tota la digitalització que ja tenim en l'àmbit del treball, buscar doncs, això, la documentació, els tipus de debats que s'estan tenint, i parlar amb experts i expertes, doncs, també fer entrevistes per veure quins són els punts que ens hem de preguntar. Crec que són temes bastant, bueno, molt novedosos, on només identificar quins són els àmbits ja és avançar en la feina. Trobar la resposta o la millor, si la millor resposta als reptes que se'ns plantegen probablement encara sigui una mica prematur. Però el que hem vist, per exemple, doncs això és que l'impacte és absolutament transversal i tenim àmbits com tot el tema del control algorítmic, no? Parlem molt dels robots, parlem molt de l'intel·ligència artificial, que ens trobarà la feina, però realment el primer que estem veient és que aquesta intel·ligència artificial està començant a organitzar la feina de molts treballadors i treballadores de manera molt evident en les plataformes digitals que tots tenim al cap, però també cada cop més en treballadors, fins i tot empleats, empreses tradicionals, on aquesta feina que feia els comandaments intermitjos l'està fent cada cop més una intel·ligència artificial o, si no, com a mínim, amb suport de sistemes d'intel·ligència artificial per gestionar, per contractar, per avaluar, no? I aquí, clar, ara on hi ha algoritmes i dades, hi ha discriminacions, hi ha riscos que s'han de tenir en compte. No? Això fa molt de, bueno, quan el teu jefe és un algoritme, bueno, doncs hi ha llocs més, llocs menys, però hem d'explorar tot aquest àmbit. Hi ha molts temes derivats d'aquest. També hem vist, per exemple, i ara amb la pandèmia i el teletreball forçat, també s'ha vist de manera molt evident la cibervigilància. No? Hem vist doncs, moltes empreses no acostumades a donar tanta llibertat als seus empleats, que han instal·lat softwares de monitoratge de quines tecles estava apretant o que feien captures de pantalla aleatòries en algun moment de l'ordinador o fins i tot, en el cas més extrem, que demanaven que la webcam estigués funcionant, no? Bé, doncs aquí, evidentment, hi ha temes de privacitat i
temes molt obvis que s'estan saltant pels aires, no? Hi havia fins i tot algun grafiti, em sembla que el va enviar la Liliana, de fet, en algun grup de WhatsApp que teníem, que parlava del Covid-1984, no? El Covid-1984, en aquest sentit de la cibervigilància. I l'altre àmbit que també hem vist que és molt important i que no hi ha una molt baixa consciència és totes les dades, la datificació de tots els processos laborals i totes les dades que arribem a generar treballant, el que aquestes màquines algunes pensen de nosaltres, la nostra activitat, bueno, doncs una mica anant a l'àmbit distòpic, algun de les expertes ens va comentar que podríem arribar a un escenari una mica tipus Minority Report, la pel·lícula aquesta del Tom Cruise de fa uns quants anys, que feia una predicció de qui seria un criminal. Doncs les empreses, totes les dades que arriben a tenir, poden anticipar qui pot ser un empleat que deixi de ser productiu o productiva i, per tant, se'l podria arribar a despedir de manera preventiva, entre cometes, no? Per tant, hem de veure, el poder de tot això és brutal i bueno, hem descobert això, que és un àmbit poc explorat, on sobretot també des d'un punt de vista de poder, des de l'àmbit públic, treballar-hi, hi ha una manca molt important d'estàndards tecnològics, no? Totes aquestes empreses tecnològiques que ens explicava la Liliana, que tenen moltíssim poder, cadascú fa servir la seva solució, les seves tecnologies i probablement treballar des d'un àmbit dels estàndards digitals, que és una manera de poder posar tothom al mateix carril, doncs és una cosa que s'haurà de fer i que no s'ha començat a fer encara. Creieu que... Ara tinc preguntes del públic, us faré arribar, però abans de passar a preguntes que ens van passant, que em va molt bé el que has estat dient tu ara, Albert, i el que deia la Liliana, I amb el tema dels robots, no? I segur que s'ho pregunta gent que t'està escoltant, Sí, els robots poden influir, evidentment, no? a la nostra feina, però com hem de conviure? I després, també un tema, Liliana, que potser tu pots respondre, que també és una cosa que se'n parla molt, que és sobre si els robots podran tenir drets, també. És a dir, o sigui, un robot, clar, no es posa malalt, no fa festa, però, clar, al cap i a la fi, bueno, hi ha corrents, no? Així molt gent que en sap, que diu que també haurem d'acabar regulant, no? el dret a, no sé, dels robots. No? Com ho veieu? O ho trobeu tot una mica... Ha anat de la bola, vamos, a veure com ho valoreu, això. Segueixo jo, si vols, Liliana, començo. No, és un debat molt complex que probablement requeria un diàleg sencer, només centrat en això, o sigui, de manera molt amb titulars. El tema de si els robots faran una nostra feina, primer cal identificar que una feina està composada de diverses tasques. Per tant, que facin tota la nostra feina és bastant complicat i això cada cop s'està reconeixent més perquè el que fem com a feina sencera és d'una complexitat elevada i gestionem entorns incerts. I això un robot o intel·ligència artificial hi navega malament. El que siguin tasques molt repetitives, molt mecàniques, per tant, mecanitzables, aquí és on els robots ens poden, jo crec, sobretot ajudar més que substituir completament. I, de fet, molts de nosaltres ja estem fent ajudes aquestes. Qui no té un corrector d'aquests automàtics, no? El corrector quan està escrivint un mail, quan està escrivint una cosa, doncs aquí ja tens intel·ligència artificial que t'ajuda. No? O fins i tot fem servir Google Maps per anar d'una banda a l'altra. Vull dir, ja estem ampliant-nos com a ciutadans i com a persones treballadores amb aquestes tecnologies. I aquesta suma d'home-màquina o dona-màquina es parla dels centaures, no? com la suma de... I aquí jo crec que anem més en aquesta direcció que en una substitució completa en molts entorns. També estem veient, i una cosa que m'ha interessat amb la pandèmia, la telepresència, que pot ser fins i tot gestionar robots a distància. Un robot per si sol potser no sap gestionar entorns incerts, però si darrere té un mag que l'ajuda a pilotar, a navegar-lo una mica, doncs bueno, aquí estem en entorns bastant curiosos i a poder fer coses interessants. I en el tema de drets i deures, no? Perquè a part de drets un robot també ha de tenir deures, doncs hi ha un debat jurídic fort. Si han de pagar temes de seguretat social, si els possibles riscos d'estar subjectes a l'algoritme, doncs qui és responsable? Si és la pròpia màquina o algoritme, si són els creadors, si és l'empresa, i són debats oberts que no tenen cap solució encara concreta fins on jo sé. I està clar que també tenim, sobretot quan es fan robots més humanoides, tendim a tenir una certa empatia i, per tant, a pensar o a veure doncs, que, bueno, que no els haurien de maltractar, tampoc, no? Tu creus, Liliana, que podrem arribar a tenir carinyo per un robot en format humanoide?
Jo crec que això depèn una mica de les fílies i fòbies personals, no? El que sí que crec és que estem en una cultura en què ens costa vincular-nos amb les màquines i les veiem com objectes separats, no? Tenim com una escletxa molt gran entre el que és natura, el que és cultura, el que és una cosa manufacturada. Per això, a vegades, quan veiem imatges que ens arriben des del Japó, ens al·lucina, no?, veure com poden arribar a estimar-se objectes, no?, objectes que tenen forma humanoide. Jo a mi el debat que em sembla interessant, perquè que els robots vinguin o no, és a dir, l'Albert ho apuntava molt bé, no?, és a dir, estem focalitzant molt en el robot humanoide, però en realitat això va més de línies de codi, és a dir, és més software, és més intel·ligència artificial i jo crec sobretot és aquest escenari que dèiem abans, no?, també de com podem posar-ho al nostre favor, és a dir, que podem acabar tenint un robot mascota, doncs podria ser, no? És a dir, de fet, quantes criatures aquest any ne demanaran un gosset amb piles per Reis, no? Perquè, és clar, aquest no l'has de treure a passejar al carrer, no? Llavors, les famílies estan molt millor amb aquests. És a dir, jo crec que el debat interessant és, en el moment en el que tenim tecnologia que ens permet automatitzar, com això fem que sigui emancipador per a les persones? Com repensem els drets amb les persones? És una conversa que amb l'Albert hem tingut moltes vegades, no? També de dir, escolta, doncs, potser tot això ens ofereix un escenari en el que podem repensar el contracte social. És a dir, deixem de centrar-nos en els robots en si i repensem la societat. Com ens podem vincular en el moment en què la tecnologia ens pot alliberar hores perquè ens pot treure tasques àrdues i repetitives, no? Què passa si necessitem talent majoritàriament creatiu perquè allò rutinari aquelles tasques rutinàries ja les poden fer les màquines, no? De totes maneres, m'agradaria també dir que amb aquesta intensitat digital que hem viscut durant la pandèmia, estem donant moltes coses per assumides, no? Una digitalització molt gran, hem sentit titulars de que en 3 mesos vam aconseguir progressar digitalment el que hauríem trigat 5 anys en condicions normals, etcètera, etcètera. Però, en realitat, quan tu parles amb les empreses, ni estan tan avançades en intel·ligència artificial, ni la intel·ligència artificial té tantes capacitats, no? I m'agrada aterrar-ho a un exemple concret amb aquesta idea de l'aliança persona-màquina, no?, que també apuntava l'Albert, i és que, per exemple, en cadenes de muntatge ara estan molt incorporats els exoesquelets. Val? Llavors, el que abans era un operari o una operària fent moltíssima força per elevar una peça, ara és aquesta mateixa persona fent la mateixa feina, però que en lloc de fer la força només amb els seus propis músculs, vesteix una estructura externa que l'ajuda a fer la força, no? De manera que això, per exemple, doncs ens ofereix una millor qualitat laboral o menys riscos, no?, en el sentit potser físic i de seguretat d'aquesta persona. Però també pensem que tendim a parlar del futur com una cosa que ens sobrevindrà, però en realitat qualsevol desenvolupament tecnològic necessita inversió econòmica, necessita inversió en coneixements, necessita també acceptabilitat social, és a dir, que el camí no fa tanta baixada de cara als robots, tot i que a vegades ens agrada fantasejar amb els robots humanoides, però jo diria que hem d'ampliar una miqueta més el debat. I amb el punt aquest que deia, on ens poden ajudar, i en l'àmbit laboral i formatiu, llegant una mica tot, s'està començant a fer anàlisis amb Big Data de quins tipus de feines i quin tipus de tasques estan decaient i són menys necessàries, a la vegada quina mena de tasques estan sent més demandades i buscant quina és la distància mínima entre allò que baixa i allò que puja. És a dir, per exemple, com un analista financer, que probablement sigui molt automatitzable, pot passar a ser un auditor que requereix d'una part humana que no és substituïble per un algoritme o una màquina, no? I estem veient, com ja dic, igual que tenim el Google Maps per portar-nos de casa a la feina i al revés, estem veient també assistents que ens permeten millorar el nostre mapa de carrera laboral, cap on volem anar, i això, quin tema formatiu necessitem, no? Per tant, estem veient també com anem personalitzant la formació i la carrera laboral gràcies a l'assistència d'aquests robotets, que són assistents virtuals que ens ajudaran a navegar millor tota aquesta situació. Tenim unes quantes preguntes, vaig dient-les així aviam. Mira, el Jordi del punt.com de Riudoms
Comenta que hi ha una part de la població que té problemes fins i tot per tenir maquinària, apuntant l'altra pota de la bretxa. Això jo crec que hi ha, bueno, l'accés, el coneixement, ja, jo crec que ho hem dit i responc jo si us sembla i té raó. Val? Per tant, hem de treballar per tenir, no, amb el tema competencial i que això rai, perdó, que això és el complicat i el que no tingui accés perquè no se pot comprar, és una solució fàcil, és comprar l'ordinador, fàcil no, no per la persona, però de fàcil solució, que és posar diners i comprar-los. Lo difícil per mi és el tema de com ensenyem a la gent, no? I a la ciutadania, que això és lo complicat i amb això estem treballant. Després també hi ha diferents preguntes que també hem anat contestant. El Pep, a veure on te'l tinc, ara no sé quin, el Pep, ara no, el Pep Oliveres, sí? Que ens pregunta, serà la tecnologia i el teletreball la clau de volta perquè aquestes noves formes d'entendre el treball, o sigui, serà la clau de volta o serà l'excusa per entrar en una situació de monopoli i control dels recursos per part d'uns elits de poder? Crec que també ho hem contestat, no? Més o menys. Si voleu afegir alguna cosa m'ho dieu, Liliana o Albert. També el Pep, creieu que la situació actual farà que aquest dinamisme aplicat al món del treball es intensificarà? I, per últim, a veure, per tant, tres temes de teletreball i de treball que jo crec que més o menys hem anat responent. Si hi ha algun apunt que vulgueu afegir, m'ho dieu. La Mercè Fort, de Santa Bàrbara, apunta. La situació de la pandèmia crec que ens ha fet més evident que mai que els humans som éssers sociables i que necessitem estar els uns amb els altres. Ha quedat evident que necessitem per una bona salut mental de la societat. Liliana, això enganxa molt amb el que tu dius, no? I també aprofito per fer-te la pregunta, com creus que estem la societat a nivell mental, mental en relació amb la digitalització? O sigui, hi ha realitats paral·leles, fictícies, com compaginem el ser unes persones digitalment amb contingut o socialment digitals, no? Amb els que no, bueno, no sé, quin és el teu punt de vista i què ens diries? I aquesta realitat fictícia que molts joves tenen, que després quan surten del mòbil són altres persones. Per tant, bueno, tot un tema de debat també realment. Sí, és un gran tema de debat i, de fet, quan preparava el llibre i em van convidar a escriure sobre l'experiència digital dels joves, vaig pensar, ho farem a l'estil sociològic, que això és anant i preguntant, no? I que ells mateixos puguin explicar com és la seva experiència digital. I tu mateixa, Joana, feies servir el concepte de ficció, no? De ficció en la seva identitat digital, per exemple. I em vaig trobar de forma molt, molt sorprenent que per ells i elles és un contínuum allò presencial i allò digital. I de fet molta gent amb la pandèmia ha entès que allò digital és real en les seves conseqüències. Preguntaves també com estem a nivell de salut mental. Jo crec que aquí hauríem de convidar psicòlogues perquè ens ho expliquen. És molt fort, la salut mental, potser és molt fort. La paraula clar, exacte, és molt fort, la salut mental... Sí, la salut mental és important que la tractem amb els professionals, sí. Però sí que és veritat que m'agradaria mencionar un informe que va liderar la Universitat Autònoma de Barcelona i que també participava el Manuel Armallones de la UOC, on parlaven del tecnoestrès, per exemple, no? És a dir, estaven recollint noves experiències, noves formes d'estrès i d'angoixa causades per aquesta alta intensitat digital, no? Una que coneixem i que s'ha mencionat molt és la fatiga del Zoom, no? Zoom entès com a qualsevol plataforma de videoconferència, on, per exemple, hem vist que la nostra socialització, i aquí una mica lligat a la pregunta de la Bàrbara, té molt a veure no només amb qui som i amb qui projectem que som, sinó també amb la necessitat de pertànyer i amb la necessitat de vincular-nos. I quan estem en un acte, diguéssim, interactiu, d'interacció, tenim en compte no només allò que s'està dient, sinó també en el plànol textual, però també en el plànol simbòlic i també en el plànol no verbal. És per això que fer videoconferències ens cansa tant, perquè quan estem juntes hi ha una sèrie d'elements subtils, doncs entendre que l'altre vol parlar quan està agafant aire per començar a intervenir, no? I una sèrie de pistes no verbals que ens ajuden a que la conversa doncs flueixi molt millor. I és important, és a dir, amb la pandèmia hem descobert que trobar-nos i abraçar-nos és fonamental, però el fet de que som éssers socials és un element que les xarxes socials en les que participem, les xarxes socials digitals, Facebook, Instagram i demés, estan explotant des que van néixer. Explotant en el sentit capitalista del terme, no? Allò que dèiem abans de la agenda econòmica. I en aquest sentit saben o estan intentant jugar
amb aquesta necessitat que tenim de representar-nos, no? Ens sembla que quan fem postureig a les xarxes és una cosa molt fictícia, però pensem que en presencial també posturegem, és a dir, també fem servir diferents rols en funció de doncs, si estem amb la nostra família, si ens trobem algú pel carrer, si estem en un context laboral, etcètera, etcètera, no? Però és veritat que la digitalització, l'àmbit digital o el participar en xarxes socials fa que es col·lapsin tots aquests contextos, no? És a dir, de sobte ja sóc una persona amb múltiples cares, però que no tinc parcel·les d'interacció separades, no? Aquesta idea de Dana Boyd, de fet, dels contextos que es col·lapsen i les fronteres que es difonen, no? I de fet, jo crec que seguint amb la punt de la Bàrbara, sí que estic d'acord que la salut mental depèn, i de fet hi ha molts estudis des de la sociologia i des de la sociologia de la salut que apunten que el fet de gaudir de bons vincles, de sentir-nos que pertanyem a alguna cosa, és també un factor positiu per la salut. Molt bé. Ara ja faré l'última pregunta i passarem amb la paraula a l'Anna i fem més debat amb qui és escolta. Que teletreball és el que estem fent ara o no? Com compaginem aquest teletreball, no?, amb aquest dret a la desconnexió que també ha sortit? Com ho veieu? O sigui, ens hem trobat aquí per necessitat i, sincerament, jo dic que això no és teletreball, el que estem fent ara és treballar tot, bueno, no, per mi no és el concepte, però bueno, que sou els experts que sou vosaltres, com ho veieu? I amb aquesta pregunta, si us sembla, pararíem ja el debat, ja deixaria jo de moderar i passaria la paraula a l'Anna perquè entrés doncs, ja els comentaris de la gent que ens està escoltant, d'acord? Sí, no, jo completament d'acord amb el que comentes. El que hem fet és treballar com hem pogut des de casa, conciliant malament amb criatures i mascotes enmig d'una pandèmia. I entendre que això, pensar que el model de teletreball és aquest, està bastant errat. El que hem fet és dir sobre però com hem pogut. Sí que s'ha obert una experiència, unes possibilitats a no haver d'estar sempre a l'oficina, no? I això és el que crec que quedarà. I de fet, ara, per exemple, aquesta setmana, aquest mes, hi ha la Harvard Business Review, una revista econòmica americana, que la portada és això, work from anywhere, no? Treballar des de qualsevol banda. Jo també, jo per exemple, això, fa anys que no tinc oficina, pel tipus de feina que faig com a consultor i treballar amb WeShare, però mateix estic en un espai de coworking, no treballo des de casa perquè a mi m'agrada poder separar l'espai de casa amb l'espai de treball, tot i que de vegades també treballo a casa, però també treballo quan he estat viatjant en hotels, en trens, en bars, en biblioteques, també en ateneus, de manera que bueno, cada espai té el seu punt de... No? I també es parlava de socialització, doncs el que crec que estem veient és com totes les funcions que teníem agrupades com una única cosa a l'oficina, que és distribuir la feina, la part social, la part d'aprenentatge, no? La part de carrera laboral, que tot passava a l'oficina, pot passar d'altres maneres, a part de la pròpia execució de les tasques del treball. No? I aquí crec que és on arribarem. Desagregar el que era l'oficina en diversos espais. I això serà bastant entretingut i crec que pel territori té moltíssimes oportunitats. Liliana, tu què opines? Sí, jo en aquest sentit volia complementar també que això, que tampoc penso que estiguem fent teletreball, sinó que jo el nom que li vaig posar en el seu moment era que estàvem fent treball remot d'emergència, no? D'un dia per l'altre, i en aquest sentit hem demostrat molta resiliència, però ens queda molt camí per realment avançar cap a un teletreball efectiu. I no volia deixar l'oportunitat de posar damunt de la taula la perspectiva de gènere en tot això també, no? És a dir, les dades ens diuen que les càrregues domèstiques estan recaient de nou molt més sobre les dones que sobre les parelles, no? I en aquest sentit jo crec que necessitem fer una reflexió no només a nivell de desconnexió digital, sinó també a nivell de quins són els patrons i els estereotips de gènere que la digitalització ens empeny, no? És a dir, per una banda amb el teletreball, però també ho veiem en com ens representem a les xarxes i això és molt fàcil. Si anem a mirar com els adolescents habiten les xarxes, amb H i amb B alta, veurem que els estereotips de masculinització, feminització, cosificació de la
les dones, sobretot, hipersexualització i demés, estan molt, molt presents. Per tant, jo crec que aquí ja és un debat que s'escapa de la identitat i del treball, sinó que també té a veure amb quin tipus de valors estem imprimint en la nostra societat, els nostres joves, però també en els adults. Estem anant enrere, en aquest sentit, Liliana, totalment d'acord. Anem enrere perquè, bueno, de fet, ja també han sortit estudis que durant tot el tema de la pandèmia les que hem perdut llocs de treball som les dones, o sigui, ja anàvem malament i ara anem a pitjor. I, evidentment, el que dius tu, jo tinc dos fills i dues filles i l'ús que em fan tant ells com elles de la xarxa social, sobretot, és molt diferent. I a mi em preocupa molt perquè realment estan portant-ho tot als extrems i a mi això em preocupa molt perquè crec que no ho estem fent bé. És molt difícil. Bueno, jo, si us sembla, deixo aquí la meva moderació, que me n'haig d'anar cap a baix, que d'aquí 10 minuts haig de participar en un acte a l'Ateneu. Anna, si vols afegir-te, ja la tenim aquí, per fer ja, doncs, potser amb la gent que ens està escoltant, que més que fer preguntes, jo crec que igual volen, doncs, opinar o participar del debat, i et passo la paraula i en 5 minuts ja em desconnectaré. I moltes gràcies per convidar-me en aquesta jornada. Us seguiré aquests dies, quan puguin connectaré, sobretot perquè vull escoltar què es diu des del territori, perquè penso que és molt important, és el que deia, saber què dieu, perquè no parlar jo, sinó escoltar, no? I el que diu l'Albert i la Liliana, que per mi és or, no?, el que han explicat avui. Per tant, moltes gràcies i que vagin molt bé aquests dies de jornades. Moltes gràcies a tu, Joan. Ens anirem veient, així que benvinguda a totes les sessions. Al xat, la cosa no s'ha aturat, heu anat generant algunes preguntes, però alhora també reflexions. Em dedicaré primer, si de cas, a les preguntes, que així podeu explaiar-vos una mica. A la LC pregunta, us diu que molt interessant la xerrada, i la pregunta seva és, les comunitats socials i les plataformes, quin paper penseu que tenen en aquest escenari que dibuixeu? Entenc que parlen més des de la visió de l'àmbit social. Comunitats socials i no només xarxes o a nivell digital, sinó aquest pas del digital al social. I si m'equivoco, Ele, corregeix-me al xat. Sí, vols començar a dir? Sí, social, potser que laboral, també. Perfecte. Doncs jo crec que és molt bona pregunta i m'encantaria dir que les comunitats digitals poden ser o poden oferir-nos un espai d'abric, no?, en aquest moment, doncs, de distància interpersonal, d'intentar contenir-nos amb bombolles més o menys estables i de més, no? Però també m'agradaria dir que les eines que ens poden, aquestes eines que ens poden habilitar per a aquests espais, també poden crear noves bretxes, no? En el sentit de que, per exemple, fa uns dies teníem estava moderant una taula per la inclusió social on vam aconseguir convidar a veus que normalment no sentim, no? És a dir, l'Albert i jo no tenim problema en accedir a un dispositiu, ni en accedir a internet, ni en intentar manegar-nos i navegar, no?, en eines que ens ajudin a fer-nos la vida més fàcil i una feina més visible o el que sigui, no? Però l'altre dia, per exemple, m'explicaven com el fet de poder saber fer servir Google Maps o no saber-ne et pot fer perdre una feina, no? I ho parlàvem amb persones, amb una de les representants de Mujeres Migrantes Diverses, on deia, doncs, clar, si tu ets una dona que acabes d'arribar al país, que no coneixes la ciutat i que t'han trucat per cuidar una persona gran d'una família, si tu et perds i no arribes puntual al lloc, directament és possible que perdis aquella feina o que necessàriament no saps arribar al lloc perquè no saps fer servir Google Maps, no? I aleshores, des de l'Associació de Mujeres Migrantes ens deien, vam començar a oferir cursos, però és clar, resulta que les nostres usuàries o les nostres associades o les persones a les que ens volíem dirigir, doncs són cuidadores que moltes estan internes als domicilis i només tenen lliure el diumenge a la tarda. Per tant, si oferíem el curs el dimecres, no estàvem solucionant el problema, no? I vam començar a donar les ales quan vam decidir fer els cursos el diumenge a la tarda, no? I fixeu-vos com un canvi d'horari ens pot ajudar moltíssim. El mateix amb aquestes eines per crear comunitat, no? Hi ha projectes en els que
fem servir eines molt senzilles per connectar gent gran que pot sentir que es pot sentir sola i que pot necessitar en alguns moments connectar amb comunitats, doncs hi ha eines fàcils que les poden ajudar en això, no? Però que hem de tenir molt present que ni les eines funcionen per si soles ni les comunitats es creen, no? Les comunitats s'han de cuidar, s'han de regar, s'han d'acompanyar, s'han de crear unes normes de convivència, no? També parlo sempre d'hàbits i d'higiene digital, perquè no és, sabem que l'experiència, per exemple, participant en grups de WhatsApp, és a dir, no cal una gran eina molt sofisticada, ho podem fer a través de grup de WhatsApp, que pot ser una eina meravellosa, com està fent servir la Fundació Ana Bella per ajudar dones que són víctimes de violència de gènere amant de les seves parelles, no? O pot ser un horror de grup de WhatsApp on cada vegada que ens sona i que tenim avisos d'aquell grup, doncs no volem ni obrir-ho perquè sabem que, no ho sé, que seran sortides de to o que són comentaris innecessaris o que només és soroll, no? Per tant, les comunitats digitals les hem de pensar com les comunitats presencials. No només perquè tinguem eines i botons, allò ja funciona sol, sinó que requereix una arquitectura, no? I requereix atenció, requereix unes normes compartides, requereix certs pactes de convivència i que, per tant, les hem de pensar com una extensió d'aquelles comunitats que ja tenim, però no d'una forma màgica, sinó que s'ha de cultivar i s'ha de crear i s'ha de cuidar. Sí, no, i de fet tota la part de comunitats o col·lectius per mi és un dels descobriments també en el llibre, el fer la investigació i en la pròpia manera en què treballo jo a través del col·lectiu Wisher, és que anem a un entorn on aquesta relació tan permanent entre empleat i empresa es va fragmentant i cada cop més gent tindrà una relació de més curta durada, sigui ara, per exemple, amb la campanya de Nadal o el Black Friday, doncs la gent a les botigues, o gent més com la Diana, com jo, que fem més treballar per projectes i ara estem a la universitat, ara estem en una altra cosa. I llavors, per donar un sentiment de continuïtat a la nostra vida laboral, sigui, ja dic, anar a ajudar botigues o a magatzems o fent més tema de consultoria, on són àmbits fragmentats, és molt important tenir alguna espècie de col·lectiu, comunitat, poden ser una o diverses, en què ens dona aquesta permanència i aquest sentiment d'identitat, no? Per exemple, parlava la Diana de les mujeres migrantes, doncs bé, moltes de les persones que treballen d'ella netejant a cases o netejant espais també van a molts llocs, no? I els necessiten tenir aquesta continuïtat. I aquests col·lectius, no? Tot això que l'àmbit digital fragmenta, també facilita a través de WhatsApp i a través d'altres coses que ens tornem a trobar. I són molt importants aquests col·lectius pel futur del treball. De fet, és la tercera utopia del llibre, parla que això, que el futur és col·lectiu i els col·lectius són el futur. Que interessant. I que això és frase de tuit, quasi, Albert. Bueno, és la tercera utopia. Mireu, ara us passo una altra pregunta del xat. Aquesta ve de part del Ricard Faura. Comenta, i és la realitat, de que els Puntic treballen des de fa ja molts anys i amb temes de digitalització, d'alfabetització i de més, i que han passat per diferents realitats i necessitats de l'ús de la tecnologia, no? Sobretot, doncs a mesura que la societat avança, doncs les tecnologies també han avançat i els Puntic, doncs una mica en aquest servei de donar resposta a aquestes necessitats, doncs també han passat diferents etapes. Quin creieu que ha de ser el paper ara, a partir d'ara, d'aquests Puntic? Jo, en aquest sentit, sí que tinc molt clar que hi ha una figura d'acompanyament que és molt, molt necessària i crec que els Puntic poden exercir aquesta figura d'acompanyament, no? Moltes vegades en els entorns desconeguts ens va molt bé saber que tenim un lloc on adreçar-nos i fer preguntes, on demanar ajuda, no? Ho veiem també en els menors, que a vegades tenen experiències digitals que no saben amb qui contrastar, no? I potser els seus iguals tampoc no tenen resposta. Llavors, crec que els Puntic poden ser aquest espai on de generar consciència, on ens poden ajudar, a part de facilitar l'accés, no? I escurçar la distància per a aquelles persones doncs, que no estiguin
que no gaudeixin d'una bona inclusió digital, però també d'aquesta alfabetització mediàtica i de més, no? I d'aquesta creació d'hàbits, de bons hàbits digitals que tan necessari és, no? I potser són uns bons aliats que poden intervenir en altres espais, no? És a dir, crec que és un temps d'aliances i, com ho he dit abans, a nivell familiar és qüestió de fer generacional i penso que amb tots els punts TIC que tenim arreu del territori bona forma que prenguessin com el lideratge d'aquest acompanyament digital que fa falta, no? I potser juntament amb biblioteques o amb altres espais que potser ara quan ho mirem amb ulleres digitals sembla que no tinguin cabuda, però és que en tenen moltíssima i a més a més tenen trajectòries que poden enriquir molt aquest trajecte digital que hem d'afrontar. Sí, en aquest sentit que apuntes, perdona, Albert, que faig aquí com la conya, d'apunti com que n'hi ha per tot arreu i ja n'hi ha que estan, per exemple, situats en biblioteques o en espais així, que llavors ja poden fer aquestes sinergies compartides, no? Suposo que aquí també caldrà veure quin és l'impuls més enllà de l'alfabetització, perquè cada vegada la gent sempre n'hi haurà que necessitarà aquest acompanyament més bàsic, però hi haurà gent que ja estarà alfabetitzada i que caldrà acompanyar-la en altres processos també com d'un altre nivell de digitalització, no? Però bé, entenc que és aquest rol d'acompanyament que apuntes el que sembla que es dibuixa, no? Una mica. Albert? Bueno, sí, s'ha cobert molt de territori, però simplement això, entendre que són el que s'anomenen, no?, tercers espais, que són aquests espais on, de trobada, però que realment ningú és com el propietari d'aquest espai, sinó que són espais de trobada de diversos col·lectius i diverses necessitats. I bueno, tornant al tema dels col·lectius que dèiem abans, doncs, bueno, pot ser un espai físic on aquests col·lectius digitals puguin arribar a trobar-se en alguns moments, no? Ser un espai on per aquests col·lectius al final també poden formar-se sols o acompanyats de l'ajuda que pugui donar un puntic, doncs, en temes digitals o en temes laborals, no? Una espècie d'entre coworking, oficina de consultes, que això en diversos espais ja està començant a passar. Però l'altre ja s'ha cobert molt del que... Però sí, és important i sobretot amb aquesta descentralització que sembla en aquests moments, no? Que la gent pot treballar de diversos llocs en el territori, doncs és important tota la xarxa ja que existeix i que la gent ho tingui, doncs, en el mapa i com un lloc de connexió i de contacte amb tota aquesta necessitat. Molt bé. Ara, si us puc comentar alguna de les reflexions, no?, que sortien, mentre si algú s'anima encara a afegir alguna pregunta, doncs encara segueix el xat obert, però a nivell de preguntes directes no en tenim més. Sí, apuntar la Lídia de Torrelles, no?, comentava que ella segueix pensant que hem d'utilitzar la tecnologia com un recurs o eina i no com una finalitat per aconseguir l'objectiu, no? Llavors, per no haver d'imitar, superar, substituir segons quines capacitats mentals o humanes, no? És aquest concepte que molts cops defensem, no?, de la tecnologia com a eina i no com a objectiu final, no? Que no, una mica com allunyar-se de l'Acadèmia d'Informàtica per si mateix, per ende de saber de l'eina, de saber dels botons o dels programaris o dels llenguatges, sinó que això ens ha servit també per aconseguir altres objectius d'altre nivell, però servits d'aquesta tecnologia. També hi ha hagut reflexió, no?, quan parlàveu de nivell individual, dels enamoraments amb les màquines i demés, no?, els referents clàssics que tenim en la cinematografia de Her o d'aquells personatges actuals i aquests reals, no?, que han arribat a casar-se amb un holograma d'un personatge d'anime, no? A nivell tant personal com relacional s'estan trencant unes barreres que a nivell individu, com comentaves abans, Liliana, segurament hauríem de parlar amb psicòlogues, però crec que des de la sociologia també hi ha una bona feina aquí a fer, no? I a més estava compartint una foto abans també amb un grup que tenim, la Liliana, amb altra gent. Fa poc m'he comprat estic experimentant amb realitat virtual immersiva, i, evidentment, sí, allà et representa un avatar, no? Vull dir, tu no tens una presència física, sinó que tens una espècie de... I abraçant aquest continu des de la part més,
més física, més dels àtoms de carboni i aigua i el que tinguem, a la part cyborg, no? Que és la suma home-màquina, les pròpies ulleres, això, el telèfon mòbil ja en fa mig cyborgs, les extensions que tenim o les millores que tenim, fins a arribar a aquest espai 100% digital on ens representa, bueno, una cosa física, digital, que evidentment no existeix, que el podem configurar com vulguem i probablement doncs, haurem de saber gestionar tot aquest continu. No? Recomano que tingui l'oportunitat de jugar una mica amb això perquè et fa reflexionar bastant i sobretot quan pots tenir una espècie i comences a impressionar el que s'està fent. En anglès diu un seguiment de les mans i tens parts del teu cos extesos en l'espai virtual i et fa pensar moltes coses i tens sensacions corpòries de que no? La nostra vista i el nostre oïda està acostumat a certes reaccions i com que estem acostumats a això, en l'espai digital també les tens. I qui tingui l'ocasió de jugar amb això, ho recomano perquè et fa moltes, moltes preguntes. I de fet, hi ha com una relació com molt directa, perdona, no, ara t'ho passo, el torn, que és la imatge digital del selfie, diguéssim, no? de la pròpia imatge digital i com afecta en l'àmbit més del treball, en la laboral, no? La creació d'aquests selfies o d'aquestes imatges de cada individu, reals o més cyborgs, que m'apuntes tu, Albert, no? que siguin més configurades i potser no tant a representació de la realitat i com això influeix en entrevistes de feina o processos de selecció o la pròpia imatge en l'àmbit laboral. No? Liliana, què és el que acaba? Sí, un parell de punts en línia amb el que deies abans en relació a la resposta de la Lídia i també molt lligat amb això, no? Per una banda, fa uns anys va sortir una plataforma que es deia Second Life, que com que ho teníem classificat com a videojoc, no? Diguéssim, l'imaginari social al voltant d'això era la gent que té una vida infeliç va a Second Life i se'n recrea una de nova, fictícia, no? I pobres il·lusos i il·luses que viuen de tenir aquesta il·lusió d'aquesta segona vida allà. No? En canvi, amb les xarxes socials hem anat a parar al mateix lloc, no? però en canvi li diem postureig. No? Però a més tothom ho fa i a més hi ha una sèrie de normes no escrites que si fem el decàleg del postureig potser ens costarà d'escriure, però tots sabem que un plat de macarrons amb tomàquet de pot no té res a pelar al costat d'una fotografia del sushi ben presentat del restaurant de la cantonada. No? És a dir, aquí hi ha un imaginari, hi ha una norma no escrita. No? I una altra norma no escrita, quan parlem de capacitats i tecnologia és que tendim a imaginar-nos escenaris de capacitats augmentades. I és molt interessant l'apunt que feia l'Albert, que també us recomano molt, molt que jugueu amb realitat virtual, si podeu. Cada vegada hi ha més exposicions immersives, per tant, no cal que us compreu els catxarros per tenir-los a casa, però si teniu ocasió d'anar a alguna exposició i cada vegada n'hi ha més, doncs aneu i proveu. O potser, qui sap, ha de ser un dels nous artilugis que trobem a les biblioteques i als punt TIC a l'hora de navegar llibres, no ho sabem, però podria ser interessant, divertit i pedagògic. Però és veritat que sempre penso en qui estem deixant fora, no? Quan tenim aquests imaginaris i quan parles amb persones que tenen discapacitat, o sigui, persones amb algun tipus de discapacitat cognitiva o sensorial o de més, estan una mica emprenyades de que parlem, de que diguem que amb la tecnologia podran suplir allò que els hi falta. No? Perquè ells consideren que tots tenim diversitat funcional, el que passa és que hi ha unes limitacions que són més visibles que d'altres. Llavors, les capacitats augmentades seran, evidentment, per tothom. No? Per tant, jo crec que és molt interessant perquè estem davant de canvis de concepte molt importants i són canvis de concepte que ens importen els objectes, no? Ens importa la tecnologia, ens importen aquestes eines, però en realitat ens està posant en entredit tots els pressupòsits que teníem de com funcionava el món, de com dissenyem la nostra identitat, de com ens relacionem amb els altres. Per tant, jo crec que podem aprofitar per tenir un gran debat sobre això i refundar una mica aquests conceptes, sobretot per fer-los més inclusius. Perquè si no tenim el risc de seguir fent el que hem fet fins ara sense voler, no? I és que qui s'assembla a nosaltres i qui està dintre de la corba de la normalitat, entre moltes cometes, podrà gaudir d'aquests èxits, d'aquests propòsits i de més, però qui queden als marges, i és molta més gent de la que habitualment pensem,
avancem, doncs cada vegada es queden més enrere, no? I acaben sent vulnerats aquells que ja eren vulnerables abans. Per tant, no fem més que incrementar aquestes distàncies. Molt interessant també la reflexió. No sé, Albert, si vols afegir alguna cosa més del... No, només veu en l'àmbit laboral, jo tiro cap a casa en aquest sentit, això també ho vam fer l'esdeveniment del Reshaping Work a Barcelona. Una de les coses que veiem era això, i ara ho puc comentar l'Adrià amb el cas anterior, no? Si no saps fer servir la tecnologia digital pots arribar a perdre feina. Doncs bueno, hem de ser molt conscients d'això, de totes aquestes barreres que estem creant, i crec que això, i ara la societat del segle XXI, la inclusivitat, ja per tot tipus de coneixements i diversitats funcionals, ha de ser una prioritat màxima i una mètrica que s'ha de considerar qualsevol projecte, qualsevol activitat. Que molts cops la posem al final en plan, bueno, si tenim temps, farem això. No, no, però ja està al principi, perquè si no... I tots en algun moment o altre ens trobarem amb diversitat funcional de diversos tipus. Bé, torno a mirar a veure si hi havia alguna pregunta més. El Jordi de Riudoms reitera sobre el que comentàvem abans, no? Que estem parlant potser de realitat virtual i en canvi doncs, hi ha gent que els telecentres no tenen connexió a l'ordinador ni a casa. Al final, no? Són com els diferents canals que té la bretxa de fer-se present i entenc que hem d'estar com una mica a tots els pals, no? I a totes les bretxes intentant buscar la solució. Una mica també el que deia la Liliana, no? Que potser no ho pots tenir a casa, però vas amb alguna exposició i ho experimentes i demés, i potser fins i tot podem generar des dels propis punts alguna experiència amb les pròpies amb les eines que tinguem, no? No hi ha més preguntes així directament, si hi ha alguna altra... Si hi ha alguna altra que tingui així el temps de fer-la. Jo el que sí que us voldria preguntar, bueno, després de tot el que hem anat xerrant, a mi em sembla com molt interessant a més les dues visions i com s'interrelacionen, però del que heu anat explicant fins ara, si creieu que hi ha alguna cosa que digueu, és que això no ho hem parlat i és d'una rellevància... Molt interessant que ens pogués servir també per més reflexions, per què no? Teniu alguna cosa que digueu, mira, això m'agradaria compartir-ho amb vosaltres. Això és com un atraco, aquí de... No, jo unes obsessions que tinc actualment i sobretot en parlant temes digitals són aquests híbrids, no? És a dir, tendim a veure els extrems de qualsevol de les propostes amb tecnologia, sense tecnologia. Doncs, bueno, animar a tothom... A veure, no? Que dèiem, treballar des d'oficina, treballar des de casa, o treball humà o treball màquina. No? Tenim a polaritzar i a crear dos extrems. Crec que l'espai que queda entre mig d'aquests dos extrems és on te passarà molta de la innovació. Simplement això, com a principi d'exploració, identificar els pols i centrar-se en el que queda al mig. I jo diria que si volem una innovació inclusiva i totalment d'acord amb el que comenta l'Albert, jo crec que els processos d'innovació han de ser diversos i han de ser ètics. No podran ser ètics sense diversitat i no podran ser diversos si no ens hi esforcem. Per tant, jo crec que aquest hauria de ser un dels objectius, no?, que ens plantegem a partir d'ara. No, i molt resonant amb els drets, això que deia també, tota la part de la sobirania digital, de les dades, de la tecnologia, no? Estem veient com la nostra vida cada cop depèn més de moltíssima tecnologia, que en molts casos són caixes negres en mans privades o inclús públiques, però és a dir, com a ciutadania, ja no com a sector públic, sinó com a ciutadans, crec que també estem en una època de ser conscients dels riscos que tenim de que la nostra vida depengui tant de coses que realment no tenim control. Com a anècdota, l'altre dia, un dels grans servidors web d'internet, l'Amazon Web Services, que hi ha moltes empreses que pengen d'això, va estornudar, va tenir una estona que va deixar funcionar al tope, i bastantes, com es diu, aspiradores, que és el Rumba, que depenien d'aquest servei, van deixar de funcionar arreu del món. No? Per tant, bueno, veus aquestes, i em sembla que el Javi Creus que tuitejava que no és l'internet de les coses, és l'internet de la cosa. No? És a dir, hem d'evitar aquesta centralització
i aquesta altra dependència de solucions tecnològiques centralitzades, no transparents i sobre el que no podem, per un tema de resiliència i per un tema de democràcia. Perquè, a més, afecten de forma molt global, però ens afecten de forma molt local o individual, al final, no? Mm-hmm. Totalment d'acord. Doncs, moltes gràcies. Jo és que em sembla molt interessant i crec que podríem anar allargant doncs eternament. Molt interessant també no, aquesta visió d'hibridació. Jo crec que cada vegada anem també, com comentes tu, Albert, tirant molt cap aquí. I tots aquests anàlisis que, gràcies a l'anàlisi, no, que n'heu fet tant l'un com l'altre, de les realitats que hem anat visquem fins ara i on ens trobem, estem, no? Sembla que us fem preguntes una mica de treure la bola de vidre i fer lucubracions sobre com seran els futurs propers. I parlo en plural perquè crec que encara són com, no, les utopies o distopies que hem comentat en algun dels casos, que veurem com esdevenen a mesura que vagin avançant, no? Moltes gràcies també, no, per treure aquests temes tant d'accessibilitat, de l'ètica, que al final fa molts anys, no, que anem parlant d'aquestes millores a nivell una mica també relacionat, no, amb temes d'accessibilitat, millores de capacitacions i demés, que han de tenir molt en compte l'ètica i l'ètica ha d'estar immersa en tota l'evolució digital de forma transversal, des de l'ús de les dades, no? Qui controla la rumba sap com són per dintre totes les cases, diguéssim, i això no és poca cosa, no? Jo crec que hem tocat molts dels grans temes que ens interessen, ens importen i que ens han posat sobre la taula, com dèieu abans, la Covid de forma més accelerada, que potser ja portàvem temps parlant-ne, però s'han materialitzat i, a més, aquest any s'han materialitzat en els vostres llibres, que recomanem també la seva lectura a aquells que ens esteu seguint, perquè segurament trobaran més detalls i més, de forma més explayada, algunes de les coses que esteu apuntant. Ara que estem immersos en aquest teletreball, treball d'emergència des de casa d'última hora, què hi haurà després del teletreball? Bo, bueno, jo crec, bueno, el que dèiem, no? D'una banda, la part aquesta híbrida, insisteixo, en que trobarem una mica... Crec que també, evidentment, la teleformació... Bueno, diverses coses. Del teletreball, jo crec que el que estarem aprenent també és el que deia la telepresència. Coses que ens pensàvem que havien de ser sí o sí presencials, començant a veure que es poden fer a distància. Ja n'hem vist algunes, des de... nois i noies cuidant a nens petits a distància o fent classe a distància, no? amb algunes plataformes. Les experiències, per exemple, d'Airbnb les han digitalitzat també. Hi ha una experiència molt coneguda de dues drag queens a Lisboa que fan sangria amb tu i es veu que ho estan patant des de fa mesos de la pandèmia. La gent està a casa, està a fer festa i es connecta amb això, o DJs que des de casa et punxen per tu a casa teva, o professors i professors de ioga online que tenen un munt, no? Per tant, o el que dèiem també, robots que potser estaran a la part física i que seran telecontrolats, no? Controlats a distància per humans en els entorns on un robot no pugui funcionar sol. Jo crec que després del teletreball veurem aquesta telepresència de coses que no eren tan evidents que es poguessin fer a la distància i s'obrirà un ventall interessant de possibilitats laborals, també. El gran risc d'aquests, sobretot en aquest àmbit més on passem de coses físiques, no? d'una sèrie de gimnasos, una cadena de gimnasos en una ciutat, a unes classes digitals, és els oligopolis que de manera molt natural s'acaben creant en aquests espais digitals, no? Per tant, si ens posem en risc 50 gimnasos de barri que volem tenir i acabem, doncs, això, tenir una superestrella del fitness no? a nivell d'Instagram o a nivell de YouTube o el que sigui, doncs, bueno, hem de veure i veure com això, des de la pròpia regulació, fins i tot des de la competència, doncs, evitem aquest risc perquè està molt identificat i aquesta propera passa del teletreball és una cosa que hem de vigilar.
I com ens afecta això, Liliana, a nivell individual o social? Doncs ens afecta moltíssim a nivell individual, a nivell col·lectiu, a nivell planetari. És a dir, jo crec que és fonamental que revisem... que revisem això, com construïm les nostres identitats col·lectives, i les personals i les col·lectives també, no? I una mica em fico en el terreny de l'Albert. Ell li preguntava, és que ve després del teletreball? Doncs jo crec sincerament que hem d'escoltar les veus crítiques amb el sistema econòmic que tenim ara mateix damunt de la taula, perquè el teletreball és també una oportunitat de repensar no només el món del treball, sinó també el com creem riquesa i com la generem, sabent que, i com la distribuïm, sobretot, no? Perquè sabem que el pacte social que es va fer després de la Segona Guerra Mundial està absolutament esgotat, i a més ara sabem que el planeta no pot sostenir aquest ritme de vida que portem, no? Per tant, són moltes les veus ecofeministes o, per exemple, totes les veus que ens parlen del decreixement, d'intentar treballar i organitzar l'activitat econòmica en organitzacions més petites, no? És a dir, absolutament l'oposat que tenim ara, que són grans monopolis amb grans valors bursàtils, amb grans valors de capitalització i que, a més, són empreses tecnològiques que estan disrompent a tots els sectors. És a dir, el mateix que ens passava amb el col·lapse de contextos a nivell individual està passant també a nivell de sector. És a dir, Amazon està entrant també en la indústria del vehicle elèctric perquè li interessa impulsar-ho per tal de poder fer un repartiment més ampli, etcètera, etcètera, no? I més efectiu i de més. I per tant, jo crec que és un moment de tenir mirades àmplies, amb llums curtes però també llums llargues, i crec que tenim prou elements a l'abast i amb aquí ens podem encomanar, si voleu, el full de ruta que ens proposa Nacions Unides amb els objectius de desenvolupament sostenible, perquè ja no podem mirar només què passa amb el teletreball en l'àmbit econòmic, sinó que ho hem de mirar des del punt de vista de sostenibilitat econòmica, però també ambiental i social. Per tant, jo crec que és un moment de sortir de les mirades especialitzades i traçar fulles de ruta molt més comprensives, inclusives, com dèiem abans, però també que no distingeixin el que són les persones del que és la natura, no? També això ens convida a trencar com aquesta visió androcèntrica que tenim de la nostra existència, i quan entenguem d'una vegada que som part de la natura i que aquest sistema que només ens anima a créixer, a seguir creixent, a utilitzar i llançar i tornar a utilitzar i tornar a llançar, no ens està duent res de bo, doncs jo crec que serem capaços de respondre molt millor aquestes preguntes que ens plantegem aquí avui. Un breu amb això, també enllaçant amb el tema de la bretxa digital d'accés a dispositius, hi ha projectes com l'Abdu, amb dos O's, o R-Use, que són projectes locals preciosos que faciliten el reciclatge, no? I, que deia l'Eliana també, doncs, que molts d'aquests equips, hi ha molts equips disponibles que no estan en les mans de les persones que ho necessiten, però hi ha iniciatives com, ja dic, R-Use, R-Use.org, o LabDu, Lab com laboratori i Du amb dos O's, D-O, que es dediquen a fer recircular aquests equips cap allà on es necessiten, i ho estan fent a gran escala, i ara amb el Covid doncs també han ajudat molt, no? Per tant, això, connectar una mica els punts i la palestra de mediambiental també, el reciclatge i la recirculació. Que pot semblar utòpic, però l'economia circular està més a prop del que sembla. I l'altre dia estan discutint a nivell europeu una directiva sobre el dret a reutilitzar. És a dir, que no haguem d'estar comprant dispositius nous. I, per tant, aquí, per exemple, xarxes.tic, jo crec que sou un exemple de segurament de reutilització, d'espai de recollida, també això, de recollida de dispositius, doncs, que ja estan en desús o el que sigui, i en lloc de que acabin amagats en un calaix, doncs, que puguin seguir fent servei a persones, doncs, que directament no ho poden comprar, no? Per tant, jo crec que aquí són reptes que semblen dispars i dispersos, però no ho són, perquè en realitat tots necessitem ser i pertànyer, i tots aquests instruments ens han de servir per això, per poder decidir qui som i per poder tenir un teixit en el qual formar-ne part. I de fet us anava a comentar que coneixíem d'algunes experiències d'alguns puntic que havien fet també una mica d'un àmbit més local o fins i tot de barri, no? De recollida de donacions de maquinari per poder redistribuir-ho a altres veïns que, doncs, detectar les necessitats i redistribuir maquinaris, i que projectes com el que comentaves de Reuse i de l'Abdu
que compartirem en breu també en alguna d'aquestes xerrades i si no en properes, perquè són propers i perquè també els volem compartir. Moltes gràcies als dos. Faig una darrera ullada, no tenim preguntes. Moltes gràcies per apuntar, insisteixo, a aquests temes cabdals. Jo crec que fins i tot línies de treball, de futur, a futur no, a present, que ens posem sobre la taula i d'anar-les seguint de prop i d'anar-nos ocupant de totes aquestes necessitats i propostes per resoldre-les que ens poseu sobre la taula. Ha estat un plaer escoltar-vos i compartir aquesta estona amb vosaltres i bé, esteu convidats també, com no, a les següents xerrades que tindrem al llarg d'aquests dies. Per no fer una cosa molt intensiva, estan distribuïdes al llarg de tota la setmana, però doncs sou benvinguts a totes i a portar les vostres opinions i propostes. Moltes gràcies, Albert, moltes gràcies, Liliana, i moltes gràcies a tots els dinamitzadors i dinamitzadores i altres agents de la xarxa que ens esteu seguint a través del streaming i participeu a través del chat. Ens fa molta il·lusió poder compartir amb vosaltres un any més aquesta trobada i ens anem veient al llarg de la setmana. Esperem que gaudiu de la jornada de dinamització de la internet social un any més. Adeu. Adeu, moltes gràcies. Adeu a vosaltres.